Quan van haver passat un parell d'anys, el senyor Retor semblava haver-se fet l'amo únic de la situació. Havien tornat les processons i els oficis religiosos. I la gent del poble demanava per la salvació de les ànimes al Crist del Calvari, de manera sòbria i recatada. Però les collites havien sigut minces diversos anys seguits. I una part dels llauraors locals s'havien agrupat sota els auspicis de l'església per formar una cooperativa dedicada al blat i al raïm de moscatell, per fer front als senyorets i als seus preus abusius. En resum, valia més tindre el Retor de cara. Tenint ja el Retor content, Jaume Buigues, president de la cooperativa, va pensar en la idea de recuperar la festa de Sant Joan, més popular i més pagana, per a demanar per les collites i captar nous socis per a l'entitat. La cooperativa, però, no era sola. Existia també una fraternitat obrera, de treballadors autoorganitzats d'idees anarquistes i socialistes molt més subversius, és clar, que en els primers. La cooperativa Jesús Nazareno buscava, doncs, fórmules per atraure la gent a la seva associació de xicotets propietaris, devots i assimilables al sistema. I don Jaume va contar-li la seva ocurrència a don Vicent en un dels seus esmorzars de prohoms. Qui don Vicent? He estat pensant i no creu vostè que podrien recuperar el porrat i la foguera de Sant Joan enguany? Els pitjors temps han passat i una festa seria una bona manera de celebrar-ho, no creu? Guapo, ni pensar-ho. La gent jove necessita festes i balls on conèixer-se i festejar. I igual és millor que ho facin amb un sant pel mig. Amb la gent de la parròquia, amb els anarquistes. La cooperativa podrien pagar una part si vostè ens ajudara. Per fer foc i balls, poc necessiten els pagans a l'església de Roma. Ara que ja no es fa, de veres trobes que necessitem cosa de tan mal auguri com una festa a la porta del cementeri? Mossèn, no siga així, home. Si volen, que se la facin ells. A mi, quan es pon el sol i fora de les muralles, ja et dic que no en trobareu. Bé, no s'ofenga, home. Ho podem intentar pel nostre compte, però necessitarem ajuda, Sap vostè que se n'ha fet de tot el dolçainer? Sense els passos de ball i la música de la dansa no hi ha festa de Sant Joan que valga. I diria que és l'únic que se la sap. Fill meu, si parlem de profans d'este poble, aquell de qui em parles és el capità general. Crec que no l'he vist a missa des del primer dia que va combregar. I d'això en farà més de 30. I en dec quedar curt. Crec que si vols una festa profana, te les hauràs d'apanyar sol. I allà va quedar la cosa, i ni un ni l'altre no van tornar a preocupar-se'n en excés. El mossèn perquè pensava que si no en parlava seria menys probable que es tornara a celebrar. L'altre perquè, ocupat amb les funcions pròpies de la cooperativa, va pensar que acostant-se la data algú altre se n'ocuparia si li interessava. Passaren els dies i els mesos i no se'n tornà a parlar.